Et podria parlar de l'anatomia de la respiració i del seu procés, però vull fer-ho senzill perquè gaudeixis d'aquest tresor que tots tenim des d'ara mateix, com una eina valuosa per tu. Regala't un moment per observar com respires. Sí, com respires. I fes-ho de forma molt conscient, sense atendre res més. Si no has posat gairebé mai atenció a la respiració, potser et serà més fàcil fer la pràctica estirant-te al llit o al sofà, relaxadament. Si creus que no tens dificultat, pots asseure't a una cadira, al sofà, però amb la columna ben alineada, sentint la seva verticalitat, sense tensió. També pots fer-ho dempeus. Quan et sigui fàcil la posició tombada, practica també les altres. En posició asseguda, dreta, perquè en tot moment i sobretot en instants en els que connectis amb la por o l'angoixa, puguis usar-la. T'ajudarà molt a tornar al centre. Abans de començar la pràctica, et recomano que només facis servir el nas, tant per inspirar com per expirar, si pots. Així usaràs tots els seus filtres i et protegiràs encara més d'un possible contagi. Posa una mà al pit i l'altra a la zona del ventre. I observa si quan agafes aire pot traspassar sense dificultat la zona del pit, inflant el teu ventre. Sent a la zona la sensació d'una onada a l'oceà que s'enfila, elevant-se amb suavitat, cap brusquetat, com l'aigua. Observa com la mà de l'abdomen s'omple, mentre l'aire va arribant-hi. Sigues conscient d'aquest moviment físic al teu cos. Quan et sigui fàcil, enfoca't més en com surt l'aire pel nas i percep com la mà de la panxa es va buidant, com la onada que descendeix per fondre's amb l'oceà. El ventre es va desinflant. Fes que aquest moment sigui llarg, profund, per no deixar gens d'aire residual dins teu. Si pot ser, força més llarg que quan entraves l'aire al teu cos. Ara concentra't en observar els dos moments de la respiració, la inspiració i l'expiració. Respira suaument sense forçar res. Inspira, expira. Intenta que la teva ment estigui totalment centrada en aquest acte sagrat de respirar. No podem pensar i respirar conscientment al mateix temps. Així que aquesta pràctica, enfocant-te uns minuts totalment en la teva respiració, et permetrà descansar la ment, parar els pensaments que arriben. Segur que missatges negatius, de por, d'incertesa, de morts, de patiment. Respira. Només així obtindràs l'energia, la vitalitat i la calma necessària per enfrontar qualsevol moment que estiguis visquent. Aquest moment que ens toca viure. Com més la practiquis en solitud, amb la família, amb els companys de feina, sobretot si ets dels qui sou a primera línia en aquest moment tan difícil. Quan més practiquis, més serenitat gaudiràs. Sentiràs com la calma s'encomana al teu voltant. Respira, només respira. Vivim com respirem, a miquetes, amb distrés, amb por, amb tensió, o omplint-nos
amb l'alè de la vida per abraçar aquesta por, aquesta incertesa, aquest dolor, que acompanyats des de la respiració que ens porta a la calma, tot és més fàcil. Respira. Només respira.